Bon dia, el meu nom és Diana Veiga. Vaig estudiar a Florida de 2004 a 2010, cursant secundària i batxillerat de Ciències de la Salut. De la meva etapa a Florida tinc milers de bons records. No només em va portar molts aprenentatges, sinó també amistats molt importants. Recorde amb molta estima els meus professors i professores i pense que van potenciar molt la meva curiositat, la capacitat de veure el món amb sentit crític i van fomentar les meves ganes d'aprendre. Tot això m'ha permès créixer no només com a dona en la ciència, que és el que celebrem l'11 de febrer, sinó globalment com a persona en tots els demés àmbits. Així que gràcies per la vostra humanitat i la vostra professionalitat. Quan vaig acabar batxillerat, vaig estudiar Medicina a la Universitat de València. Posteriorment, em vaig especialitzar mitjançant el MIR en radiodiagnòstic a l'Hospital Universitari Politècnic La Fe, a València. Radiodiagnòstic és una especialitat fonamental per a realitzar diagnòstics basats en la imatge. Els radiòlegs i les radiòlogues interpretem proves d'imatge com la ressonància magnètica, la tomografia computeritzada, la radiografia, o realitzem ecografies per emetre un diagnòstic. A més, realitzem altres procediments més invasius, com són les biòpsies, i podem tractar patologies guiant-nos per la imatge, per exemple, mitjançant la col·locació de drenatges o d'estents. A mi, des que vaig començar la residència, em va agradar molt el diagnòstic per imatge dels xiquets i les xiquetes, la radiologia pediàtrica, que és el que em dedique actualment. Per altra banda, sempre he pensat que la recerca és una part fonamental de la professió mèdica. És per tot això que en l'actualitat treballo fusionant els dos vessants que m'agraden, com a investigadora en radiologia pediàtrica. Forme part del grup d'investigació biomèdica en imatge de l'Institut d'Investigació Sanitària La Fe, on estem realitzant un projecte europeu de recerca en càncer infantil centrat en dos tipus de tumors pediàtrics. Estudiem aplicacions de la intel·ligència artificial en la imatge, apliquem diferents anàlisis per extraure moltes característiques dels tumors i això ens permet fer un diagnòstic més precís, per exemple, predir el creixement que tindrà cada tumor o la resposta al tractament, i així poder fer un millor diagnòstic i donar un tractament més adequat. Vosaltres sabíeu que la intel·ligència artificial ens pot ajudar en l'àmbit de la medicina i el diagnòstic per la imatge? Moltes gràcies!